Donar-vos les gràcies. Evidentment, és un honor poder compartir amb vosaltres un dia tan important com és avui, l'acte de la vostra graduació. Recordo la meva, amb molta il·lusió, per tant, faig extensiu la felicitació i, a més, aquest agraïment. Dir-vos que vull pensar que, més que estar jo aquí a títol personal, vull pensar que heu volgut convidar a les prop de 2.000 dones, nenes i joves que des de la meva entitat hem acompanyat durant aquests 16 anys. Dones que, per desgràcia, doncs, s'han trobat que han estat objectes, han passat de ser subjectes a ser objectes, uns objectes que desgraciadament li posem un preu i que es compren i es venen. Us estic parlant d'una realitat molt invisible, que per sort, per la feina que hem fet, doncs, cada dia se'n parla més, com és el tràfic d'éssers humans. L'any passat van tenir els vostres companys i companyes un padrí, que és el senyor Òscar Camps, no? Que sabeu que és el president de Proactiva Open Arms, en què ens parlava de com salvava les vides a la Mediterrània, de les persones que estan buscant una oportunitat a Europa, un futur millor, moltes d'elles estan fugint per diversos motius de persecució dels seus països, perquè no són garants dels drets humans, però també ens hem de preguntar què passa amb les persones que els han salvat la vida i que han arribat en aquesta Europa que, evidentment, actualment no està acollint. Ens trobem amb aquesta realitat, amb persones que han estat captades en el seu país, amb persones que han estat captades durant el trànsit per arribar fins a Europa i altres que són captades directament aquí a casa nostra. Captades a través d'uns mitjans que, evidentment, són il·lícits, a través de l'engany, l'ús de la força, abusar d'una situació de vulnerabilitat, per finalment ser explotades a nivell sexual, laboral, en la mendicitat, per la comissió de delictes, matrimonis forçats. Potser algú se sent sorprès de que això existeixi a casa nostra, però aquesta és una realitat que hi és. Vaig tenir la sort o la desgràcia de fa 15 anys apropar-me a aquesta realitat de la qual ningú en parlava i tenir la sort també de comptar amb una entitat que s'hi va tirar a la piscina directament, no? I de vegades cal aquests gestos, no? De tirar-nos a la piscina davant d'una realitat on no tenim les coses clares, on no sabem com posicionar-nos, però sí tenir una actitud oberta. Hi ha moltes realitats de les que no s'han parlat segurament mentre heu estat estudiant, que hi són, i segurament estan a l'espera de que els vostres ulls la puguin descobrir per buscar-hi solucions. Estem en un món molt complex i, malauradament, encara hi ha moltes realitats invisibles a les quals haurem d'arribar. Tinc la sort que aquesta situació m'hagi travessat personalment, primer com a dona, també ho tinc que dir, com a dona, veure com altres dones amb les que, evidentment, m'hi sento reflectida, han vist, no?, aquest procés de cosificació, de veure's com es transformen en un objecte, i gaudir amb elles un procés d'acompanyament per restituir tots els seus drets i veure com una persona recupera la seva dignitat. És un procés, evidentment, gratificant, veure com algú es recupera d'aquestes situacions d'explotació, i una de les consignes primeres seria, doncs, plantejar-vos que us deixeu frapar i commoure per la realitat. És a dir, més enllà de les eines que heu rebut, n'estic segura, des de l'àmbit acadèmic, també hi ha un cor que s'ha de commoure. En el moment que només treballem des del cap i des de les mans, tenim un problema, i és que necessitem forçosament empatitzar amb l'altre. Parlem de persones amb una situació de supervivència important. Pensem que són persones que han vist com han mort companys seus a la Mediterrània, passant per pasteres, en situacions on, evidentment, han hagut de fer coses de les quals de vegades no se senten orgullosos, però són supervivents. I això és important, rescatar aquesta fortalesa humana que us hi trobareu. Persones espectaculars que veureu que han pogut tirar endavant, malgrat l'adversitat, que tenen una capacitat de resiliència important, i això és el que us ha de deixar meravellats. No enganxar-vos a la situació de necessitat, allò que no acaba de rutllar, perquè en definitiva ningú és perfecte. Per tant, us heu de deixar també meravellar per les possibilitats que tenen totes les persones amb les que estareu.
Important per mi també ha estat comptar amb un equip interdisciplinar, que no multidisciplinar. I, per tant, aquest inter que supera, no?, les barreres entre les professions, les diverses professions, és importantíssim. És a dir, és important saber què fa l'altre, on hi ha aquests grisos, aquestes fronteres entre les diverses professions, perquè si no és quan les coses no rutllen. Només des de la interdisciplinarietat és com es poden aconseguir grans coses. I us convido a que no feu la suma del multi, sinó que realment sigui un inter. També m'ha ajudat, evidentment, el treball en xarxa, però també dir-vos que estic una mica decebuda. És a dir, el tercer sector, és veritat que ens estem perdent una mica el seny, aquest seny tan català, no?, i tan propi de casa, en el que perillen algunes consignes, com trobar-nos amb entitats que estan mercantilitzant tot el que són garantir els drets fonamentals, i això cal estar alerta. Cal saber amb qui volem treballar i des d'on volem treballar. Sí? Ho dic perquè, si no, no us sentireu còmodes, evidentment, no sereu crítics, i això és un tema que no us podeu permetre. Cal ser crítics, però no només crític amb l'àmbit polític, sinó també amb les institucions on treballem. Moltes vegades, des de dins, amb aquestes institucions, cal que entri aire fresc, evidentment, com serien les vostres promocions, precisament perquè a vegades s'instal·len missatges, conductes, actituds que no estan ajudant. També és important, evidentment, tenir una perspectiva de drets humans. És veritat que hi ha necessitats, però més enllà de les necessitats cal veure que sou garants de diversos drets humans. I és aquesta la lectura la que heu de fer. Sí? No estem regalant res, sinó que realment el que heu de fer és garantir uns drets fonamentals. Una experiència que jo he tingut és, a banda de poder estar amb el dia a dia de moltes persones, i crec que ha estat interessant i us convido també a que pugueu fer aquest trajecte, és el fet de no quedar-me amb la intervenció exclusivament. És a dir, jo vaig estar uns anys amb la intervenció, tant atenent doncs, a joves que eren tutelades, per la DGAIA en aquest cas, després vam treballar també amb el col·lectiu de violència masclista, de toxicomanies, fins que finalment vam fer front a aquesta situació de tràfic d'éssers humans. Per temes personals, em vaig trobar que m'havia d'aïllar una miqueta també del tema de la intervenció i vaig passar exclusivament a la gestió. Fer una lectura des de l'àmbit de la gestió del que suposa mantenir una entitat, un projecte concret, veure indicadors d'avaluació, veure l'eficàcia i l'eficiència de la nostra feina, també ha estat molt útil per la meva carrera professional. És a dir, de vegades fem plantejaments que són doncs, molt il·lusoris o poc realistes i és interessant que, com a professionals, més enllà de la intervenció, també pugueu veure tota aquesta dimensió del que significa gestionar una entitat, gestionar un projecte, sí? Per altra banda, amb la meva tercera etapa, i és amb la que em trobo actualment, segurament perquè ja m'han sortit les canes, no?, i això em fa com una mica més sàvia, és el fet de poder estar en l'àrea de sensibilització i incidència. Per mi ha estat una descoberta que certament no he trobat un padrí en aquest sentit, o padrina, però sí que és cert que és interessant veure com la intervenció té la seva dimensió política. És a dir, com a través d'un cas podem detectar situacions estructurals que no només afecten aquella persona que tenim al davant, sinó que podem intuir que aquesta dificultat, aquest error del sistema que detectem a través d'un cas, és un tema estructural que pot afectar fins i tot a milers de persones. I en lloc de quedar-se en una situació de despatx, d'expedient, resulta super emocionant i interessant veure com un cas, simplement un cas, ha de fer trontollar a tota una política pública. Llavors, us encoratjo a que més enllà d'estar, evidentment ara, per la joventut que teniu, us interessa intervenir i això és molt benvingut, però també que no perdeu aquesta dimensió política tan necessària perquè si no cronifiquem la situació de milers de persones, si no sabem veure aquesta dimensió més política de la nostra intervenció. Però tota la incidència tampoc és vàlida.
també és cert que em trobo amb persones que fan incidència política des d'una crítica molt poc constructiva, que ens passem la vida assenyalant, no?, els polítics, a les administracions, dient el que no funciona. Això no resulta gens útil. És a dir, jo tinc una consigna que és molt senzilla, vaig ser monitora de lleure, i és una consigna que me l'he portat justament al camp de la incidència, i és tan senzilla com jo felicito, jo critico, jo proposo. Cal felicitar les administracions públiques quan ho fan bé, cal criticar, però tota la crítica ha d'anar acompanyada d'una proposta. Quan critiquem, veig que hi ha gent que no està d'acord i em sembla bé, això està molt bé, però és cert que si critiquem i no proposem, caiem en un territori neutral, del que ningú se'n sent responsable, i per tant és interessant que sempre pugui haver-hi una proposta. I una proposta des de la vostra experiència. Els polítics moltes vegades parlem de realitats, de situacions, de persones, de col·lectius, de les que no tenen coneixement. Les propostes les heu de fer vosaltres, i això és molt important, que sempre us plantegeu la incidència des d'aquesta posició. M'agradaria acabar dient que és interessant que trobeu la vostra passió. En el tràfic d'éssers humans, per mi ha estat la meva passió, és el que m'encoratja a aixecar-me cada dia a 5:45 del matí, de fer molts quilòmetres per anar a treballar, que per mi no és anar a treballar, és a gaudir, sincerament. Per tant, m'agradaria que trobéssiu amb quina realitat és la que us frapa, la que us commou, la que fa que us discutiu, la que fa que alceu la veu i que no calleu, la que realment us desvetlla alguna nit, la que us fa quedar de vegades més hores, no?, encara que a casa critiquin, no?, això també ens passa. Però sí que aquesta que us fa vibrar des d'aquest enuig, des d'aquest sentiment de ràbia, d'impotència que sovint patim, perquè és el que realment permetrà avançar a tot el col·lectiu que vosaltres pugueu atendre. Però també és veritat que sostenir la vulneració de drets humans de forma constant, violenta, agressiva, com la que acompanyem, el dolor, la necessitat, la quotidianitat, la convivència, perquè en molts llocs veureu que són gairebé part de la vostra família, els usuaris amb els que viviu, perquè viviu situacions intenses, situacions molt quotidianes, també ens cal ser sostenibles. És a dir, de poc ens serveix fer grans esforços, sobre esforços, i no tenir un sistema d'autoprotecció per poder ser sostenibles en el temps. La gent no necessita grans herois en temps curts, sinó que necessiten a persones sostenibles amb el temps. Llavors, és important que busqueu el vostre sistema d'autoprotecció, que realment compteu amb família i amb una xarxa de relacions que puguin sostenir els vostres mals moments, perquè això també seran, i seran, us ho dic de debò. I, per tant, dir-vos que és important aquest sistema d'autoprotecció, perquè si no podeu emmalaltir. I penso que això també ho hem de posar sobre la taula. Tocareu una realitat que de no treballar-la a nivell personal us pot fer emmalaltir. I per tant, aquest tema l'hem de tenir sobre molt present en el nostre dia a dia, de com busquem aquests sistemes d'autoprotecció. L'antecessor Òscar Camps parlava de determinació, de fe, desobediència i indignació. Jo afegiria passió, sostenibilitat i activisme. Moltes gràcies.